Això és un coll de xai i ho té tot per fer una bona recepta. És melós, és tendre i és baratet. I el faig estofat amb espigalls. Aquí tinc el coll tallat a trossos i li he fet un bany de sal. Ha estat una hora amb aquella proporció de bany de sal bàsica, de 50 grams de sal per litre, i això ja ho faig sempre. I ho faig perquè ens quedi més melós. He dit que el coll de xai és molt melós, i és veritat, però ja sabeu, escolta'm, tothom té les seves manies, jo tinc aquesta, i a més, mireu l'aigua, ens ha ajudat a dessagnar, i ens acaba de netejar i de treure les impureses. A més, si és més tendre, millor. L'aixugo bé perquè no ens esquitxi i ja vaig escalfant això. Aquí tinc l'olla express, poso un raig d'oli i acabem d'aixugar això. Si ho poso massa aigua, comença allò a esquitxar i així ens ho estalviem. Hi ha paper absorbent tant aquí com a sota. Això sí, ara ja no cal salar-ho, perquè al fer el bany de sal sempre ens busca aquesta proporció de sal òptima. No és ni molt salat ni poc salat. Sempre tindreu algú que dirà, tens el sal? És el cunyat, ja sabeu. Aquí es tracta de fer un brou sense brou. Això vol dir que l'anirem enrossint, que no pas cremada, dins ens ha de quedar cru, perquè després li acabem de fer la cocció, però ens ha de deixar tots els seus aromes i sabors enganxats a la cassola. Què vol dir això? Jo quan diem que aixequem els sucres, doncs aquí no els aixecarem encara, els deixarem tots a dins. Anem a tallar la ceba. Ceba tallada. Això sempre ho tallo molt petit, perquè llavors és més fàcil que es cogui, si no triga més. No sé si ho podeu veure, però es va quedant enganxat aquí, com un enrossit, així. Traurem tot el xai i així ho podreu veure molt millor. Es va quedant enganxat tot a les aromes i tot, i ara tenim tot això aquí a l'olla. Tot això són aquests sucres, aquest sabor, aquesta mena de brou que ja tenim aquí, que només cal afegir-hi més cosetes, i una d'elles és això, la ceba. Anem fent la ceba aquí. L'oli que ja hi teníem és el greix propi del xai, per tant no cal afegir-n'hi més. Farem un twist de llimona. Amb això en fem prou. Una fulla de llorer. I una mica de romaní. Tot això farem al boquet. He escollit aquestes herbes que, bé, vosaltres podeu escollir les que us agradin, però aquestes són les que millor li va al xai. El llorer ens neteja, és allò que sempre dic que és el que ens fa de sabó. Això ens perfuma moltíssim, el romaní, sempre s'hi posen el xai i les carns fortes. És una carn forta, per tant, hi va molt bé. I després la llimona, que, escolta'm, la llimona romaní no pot faltar en el xai. Però igualment, si us agraden unes altres, doncs en poseu unes altres. Un paper per eixugar l'excés d'oli del tomàquet confitat. No en traurem llavors ni res d'això, ni l'escaldem ni en traiem pell. Ho deixem tot sencer i n'agafo quatre. Tallem a mida macedònia, fet aquesta mena de bastons, així. Cabeça d'alls, dos, tres, els aixafem perquè ens deixi anar també tota l'aroma cap dins, el tomàquet cap dins i el boquet cap dins, que treballi. Ja tenim tot a base ben rossa, veieu? Tot ben enganxadet aquí, però no pas cremat. Veieu que està ros, està ben enrossit. I anem a aixecar aquests sucres. Apugem ara una altra vegada la força del foc
hi posarem un conyac. Si posem conyac, perquè ha de tenir fusta, ha de ser... No posaré vi ranci, perquè ens quedaria tot pensit. No necessitem l'acidesa, sinó la força. La força aquesta ens la dona la fusta. I un conyac d'aquest amb fusta. Si no teniu conyac o no us agrada i sou de whisky, un whisky amb fusta també us serviria, o els matisos serien diferents, però us podria servir, o un rom amb fusta. No cal que sigui molt bo, que això es crema. Tot que si és més bo, millor queda. Això és així. Una vegada, en el restaurant, un nano ens va agafar un vi de 90 euros per fer una veloté. Molt bona, la veloté, saps? Gràcies. Bon nano. Però no caldria. Això sí, la millor veloté que he menjat mai. Allò, amb vi de 90 euros l'ampolleta petita, doncs va, saps? Un cop ja pràcticament s'ha evaporat tot, afegirem el xai, que s'incorporin tots els sabors. Penseu que ara la carn ha anat reposant i ha anat traient, doncs, aquest líquid, aquesta aigua, que ara us ensenyaré, i això ens hi acaba de donar, doncs, aquest gust. Veieu? Tot aquest líquid. L'afegim, que és aquesta mena de brou, allò que us deia. Què passa? Si aquí ara hi afegíssim aigua, doncs ja en tindríem prou. Jo tinc un brou de verdures que no sabia ben bé què fer-ne i és el que hi acabaré afegint. Perquè el tinc fet. Però que amb aigua això us funcionaria igual perquè tenim suficient xitxa. Poso i com que me'n caldrà, acabaré afegint una mica més d'aigua, però així això ja ho he gastat. Si un brou et dura més o menys uns 5 dies, doncs així el gasto i encara en quedarà més bo. Si teniu, per exemple, un brou de pollastre i li voleu posar, també pot ser, o de carn, de peix... Ah, potser mar i muntanya, però millor que no. Amb aigua ja funciona. I ara això ho tanquem i ho deixarem que cogui des que comença a fer aquell 15 minuts. Aquí tinc una xirivia, una pastanaga, tallarem a mida mossegada. Fins ara, tot això que hem fet, per exemple, podríem haver fet la nit anterior. És una recepta fantàstica si has d'anar a algun lloc, et deixes això preparat, ho fas, per exemple, al matí, si et dona temps, i després, a l'hora de dinar, fas l'altra part, perquè això seria una part i ara farem l'altra. Jo vaig tallant a mida mossegada aquesta xirivia i aquesta pastanaga, i aquí tenim la patata, la tallarem a mida mossegada, i faig servir aquesta d'aquí, la Red Pontiac, la vermella, perquè és una patata molt ferma, no agafa tant els sabors, potser, però és molt ferma i ens aguanta bé la cocció. I pel tipus de cocció aquesta que farem serà ideal. Com veieu, no l'escapso, no m'interessa que quedi més densa ni res, aquesta elaboració, aquest estofat. I dic que és fantàstic per deixar-t'ho fet aquells dies que tens pressa, perquè a més és un plat únic. Tens tota la patata, tens la carn, ho tens tot. Amb un plat sol ja tens prou. Última patata. Aquí. Ara anem a escaldar espigalls. Poso això aquí. Posarem aigua. Mireu, 15 espigalls. Això són els rebrots de la col brotonaire. Ara és l'espigall sol, llavors comença a fer el brotó, també és meravellós. Tota la part aquesta, oh, mira, tota la part aquesta més gruixuda, això ho traiem, que és massa estellós, però només aquest tros d'aquí. I tota la resta, doncs, ho fem. Aquesta és, així, una verdura molt bona, que a mi m'agrada molt. Mira, aquí tenim un petit brotó ja, fixa't. Aturo el foc, i això sí que no ho hem fet mai, i és que refredarem aquesta olla, que això sí que ho hem fet, però després la continuarem coent. Deixem que es deixi tot el vapor fora, ja no surt vapor, això ja ho tinc. I cap aquí. Obro. Ah! Boquet fora, alguna fulla haurà quedat per allà, però vaja, no passa res, afegim la patata. Això ho fem perquè la cocció després és una altra. Ara ja ho tornem a tenir al foc,
Si posem la patata abans, se'ns queda d'aquella patata tan desfeta, o si no, la carn no ens acabaria de quedar suficientment tendra. Per tant, ho afegim ara. No passa res. Un pols de sal. Ara. I aquí, l'aigua ja bull, tenim un pols de sal aquí dins i afegim els espigalls. Que caiguin. I més o menys han de coure uns 3 minuts. Tot cap dins i més o menys. Depèn de la mida de l'espigall. Hi ha vegades que l'espigall és molt gran, hi ha vegades que és més petit, però més o menys ha de coure uns 3 minuts. No ens podem passar, si no perd aquella gràcia. I si bé això és realment fantàstic, d'acord, vine. Menjar espigalls et fa millor persona. No ho sé, no estic segur. Però el que sí que és veritat és que si ens passem, ens fa pitjor cuiners. És a dir, si queda allò repensidot, doncs, saps? L'hem de deixar amb aquesta cocció màgica. I això ja està aquí. I allò que us deia de la cocció màgica. Mira, quin color. No ens podem passar. I, a més, després l'acabarem deixant reposar. Oh, meravellós! Dins, mira això. Dins del brou. Aquesta olla ja ho tenim. Aquí, refredem. I hem acabat la segona cocció. Aquí. Obro això. Mira, ja ho tenim tot ben cuit. Afegirem els espigalls aquests a dins. Tots, absolutament tots, els que hem posat a bullir, els posem a dins. I que estigui així, reposant aquests 10 minuts, i així se'ns incorporen tots els sucs. Estic tallant aquestes fulletes, farem una mica això, de qualsevol manera, caigui com caigui. I això ja ens haurà reposat. Ah, mira, poso aquí l'espigall. Un altre. Després n'acabo de posar més, perquè això sense espigall... Mira, no és el mateix. I aquest... xai aquí al mig, amb el brou propi, i aquell de verduretes que hi hem posat. Un espigallet que ha volgut caure. I aquí ara aquesta mica de julivert, no massa tampoc. El pebre negre. Raig d'oli. I ja ho tenim. Ara només falta tastar-lo. Ja veieu que és un plat únic, és fantàstic de fer si necessites fer alguna cosa entremig, o pots fer la primera part i anar-te'n, no sé, a passejar al gimnàs, al cine, el que sigui, o fer-ho la nit anterior i després acabar, perquè el brutó sí que necessita aquesta cocció màgica. I amb què tal ha quedat? Brutal.